Esquerra Republicana Osona celebrava aquest dimecres al Sucre de Vic l'acte final de campanya encapçalat pel conseller de Drets Socials Carles Campuzano i la diputada al Parlament i alcaldessa de Viladrau, Margarida Feliu. Els republicans van posar en valor la feina feta durant els 3 anys de mandat del president aragonès. La Generalitat restaurada, 33 diputats i diputades, que durant 3 anys ens estan dient que eren molt pocs, que amb això ens tombaven votacions al Parlament. I el govern ha fet una gran feina aquests 3 anys. Jo crec que el grup també de diputats i diputades ha intentat fer-la el millor possible. El que sí que he arribat molt convençuda és que Osona ha de ser el Parlament. Feliu també va destacar la importància de tenir representants osonencs al Parlament per poder dirigir les polítiques territorials. Per altra banda, Feliu va criticar la votació fallida dels pressupostos i la decisió valenta d'Aragonès de convocar eleccions anticipades. Els 135 diputats i diputades ens haguessin deixat dir què opinàvem del pressupost i cadascú hagués anat a votar la manera secreta, els pressupostos els haguessin aprovat. Perquè hi ha partits que no els van aprovar i que gent de dins del seu partit estava en contra de que no s'aprovés. Bé, la política no sé si és així o no és així, no? Però aquell dia t'enfades. Aquell dia t'enfades i el president i el govern decideixen fer, per mi, la millor cosa que podíem fer, que era dir, escolta'm, si no hi ha pressupostos, convoquem eleccions. I és el que vam fer. I és el que estem avui aquí doncs, buscant, el millor resultat possible aquest diumenge. Per la seva banda, Campuzano destacava la millora de les dades d'ocupació i la reindustrialització del país per la qual Esquerra ha apostat durant aquests anys de mandat, assegurant que també s'ha recuperat la classe mitja treballadora. Campuzano també va defensar el català com a mitjà d'integració i d'acollida, acceptant una realitat que s'ha d'abordar amb més polítiques socials. Campuzano apostava així per una conselleria de la llengua. Clar, és que si demanem la independència és perquè som una nació. Si no som una nació no demanaríem la independència. I si som una nació és fonamentalment, no només, però fonamentalment perquè parlem en català. I aquí l'aposta que ha fet aquest govern per tornar a situar la qüestió de la llengua en el centre de l'acció política és fonamental. No és cap frivolitat demanar una conselleria de la llengua catalana. És el que el Quebec té des de fa dècades. La portaveu i regidora de Vic, Maria Balasc, també va ser a l'acte, així com alcaldes i representants polítics de la comarca vinculats a Esquerra Republicana.